Zona Gamer amb Alberto Calatayud. Bueno, per als que estiguen a la ràdio no mos estiguin veient fer... Estem fent l'inútil. Sí, bàsicament. És una cançó molt bonica, però és que aquesta cançó no tothom sabrà. Bueno, espero que sí. Com no ho sàpiguen... Potser hi ha gent que no ha jugat mai a Aquesta Animal Crossing. Que guai, una secció d'Animal Crossing. A veure si me deixa posar aplausos. Sí, de fet, efectivament... Sempre dic efectivament. Van tard, però arriben. Com avui estic a soles amb Caterina, i Caterina no saboteja perquè és bona persona, no com otro, digo què? Pues ella em va demanar perfa, Animal Crossing, i li vaig dir, Sí. pues estaria bé parlar d'Animal Crossing. Sí, perquè, no sé, o sigui, és un videojoc que encara me puc defensar, tot i que a la versió de la Switch ja no he jugat a cap. O sigui que... No? No, Bueno, a veure, és l'únic així que... Però sé de què va i he vist... No, T'explicaré, perquè realment és el que se distancia més de lo que vindria a ser la mecànica de jugabilitat clàssica. Perquè Animal Crossing va néixer com un joc de simulació de vida i en Switch s'ha convertit un poc en una cosa més, diguem, saps el que és Minecraft, no? Sí, Pues s'ha anava convertit- a dir, ja no és viure, ja és sobreviure, Sí. bàsicament podríem dir, no? A banda d'això, però bàsicament perquè introdueix mecàniques de creació de ferramentes i això canvia la jugabilitat, a banda de que el dona moltíssima més creativitat de customitzar el mapa al teu gust. I això no es podia fer abans. Però bé, si vols, comencem des del principi, Des del evidentment. principi. Perquè Perquè s'ha de començar des del ara, principi. ara és quan me dius que va començar abans, però es va començar en la DS, no? No. No? No, Doncs ja no, està. no. En la Super Nintendo no, no? No, tan darrere no. Dic, és que no sé. De fet, aquí hi haurà una cosa que jo vaig a dir que no tothom sabrà, i és que, efectivament, el primer joc d'Animal Crossing que va arribar a Occident, és a dir, Europa i Amèrica, va aparèixer en la Nintendo GameCube, consola de sobretaula que competia contra PlayStation 2 i la primera Uau, trobo Xbox. que és un record desbloquejat perquè no recordava la Nintendo GameCube. Espera, la vaig És a buscar. és un cubo. Posarem, sí, això, imatges. És que avui és un programa especial, perquè el vídeo està d'una altra forma. És que ni ho recordava, o sigui, l'he vist 1000 vegades ni me'n recordava de la Nintendo GameCube. És, o sigui, impressionant. és una consola que, com bé sabem, no va vendre el que va esperar. La PlayStation 2 se la va menjar amb papes. Però, bueno, efectivament, el joc va arribar a Nintendo GameCube, però realment este joc, l'Animal Crossing, no és un joc de la Nintendo GameCube, sinó que remunta a la generació anterior, a la Nintendo 64. Perquè, bueno, aquest joc va sortir al Japó i pues, pareix ser que va agradar i van dir, vale, pues li fem un port, perquè va ser això, va ser agafar el joc de la Nintendo 64 i fer copiar, pegar. Te'l torne a vendre, com sempre, Nintendo venent les coses a preu de novetat, bueno, ninguna novetat, valga la redundància, però això va fer que el joc sortira de forma internacional i que també pogués ser disfrutat tant en Amèrica com en Europa. I, bueno, a pesar de que avui Animal Crossing és considerada una saga de chill, una saga per a tots els públics, en el seu dia, com aquest públic, aquest target no existia, que va començar a aparèixer amb la Wii i amb els jocs mòbils, el públic més tirant a lo casual, este joc es va plantejar, com dic, com un simulador de vida, de vida De vidria. per a jugadors hardcore. És a dir, era una premissa interessant, perquè què és Animal Crossing? Bueno, doncs en el primer joc se'ns presenta... si vols pots ficar... És que m'està ratllant ja o sigui, Sí. sí que perquè l'Animal Crossing anava canviant la cançoneta. Ahí està, segons Ara l'hora anem. canviava, exacte. Bueno, ahí tenim ahí la És que banda sonora de la literal DS. Que ja ha avançat 20 minuts i continuava sonant igual. Perdó, Ja està. No et volia sabotejar la secció. No. Què tenim en Animal Crossing? Què trobem? Pues trobem
a un aldeano que arriba a un poble. Cada versió a través d'un taxi, després crec que un és autobús, un tren, un un autobús, bus, vull dir, això va un vaixell. variant. És veritat. Què és el que trobem? Pues exacte, un aldeano que ens faran unes preguntes en el vehicle en qüestió per a determinar la nostra aparença. Una altra cosa que de fet canvia en l'última entrega, New Horizons en Switch, perquè la customitzem al nostre gust, ja no és en base a unes preguntes. Que ara acabo de recordar una cosa de Animal Crossing, que és que podies, o sigui, la teua expressió podia ser femenina o masculina, Sí. però després canviar i dir si eres home o eres dona. Vull dir, hi havia aquesta opció, no? I depèn de com et canviava la cara del personatge. Vull dir, no ho sé... Era algo curiós, no sé, saps? Perquè tu li podies dir, que mola. I claro, mola para un chico como tú, el nombre, clar. Això I recordo que després li dius, no, soy una mujer. Ah, eres una mujer. Vaya, saps? Adaptat al temps d'ara, l'última entrega, de fet, ja no te pregunta si eres home o dona, sinó que te diu com eres. I ja te confecciones tu l'aparència. És un poc el canvi dels temps. Bueno, efectivament, altra volta, la paraula màgica. Arribem a un poble. És super raro i turbio, si ho poses a pensar, perquè és com... comences el joc sense saber res. Te fan un qüestionari sobre la teua vida i de repente el solten en un poble dient «Ala, tens una casa i vius en un poble ple de animals humanificats, perquè caminen com les persones, però, bueno... A més, en un primer moment... t'amollen allí i diuen vés a l'Ajuntament. I l'Ajuntament te diu vés a Tom Nook. I tu arribes i te diuen bueno, pues efectivament, jo t'he donat una casa, ara me la pagues. Pagame! És literalment el joc de la vida. Sí, totalment. Es comencen a demanar-te diners, te fan una hipoteca, sí, recordem, és un joc per a xiquets, efectivament, a pagar la hipoteca de la casa que t'han donat perquè t'han desplaçat a un poble, que de fet n'hi ha teories per ahir, que són teories, evidentment, però diuen que això és perquè el van seqüestrar a l'aldeano i per això està en el poble este, perquè no té cap sentit. Sa mare li envia cartes de volta en quan, és una cosa un poc rara, la veritat, és molt returbio tot. A més, hi havia veïns turbios també, perquè quan tenies la casa més petita, te començaven a dir tienes una casa muy pequeña, i quan tenies la casa més gran era com vaya, ahora tu casa es más grande que la mía, i era com un però déjeme. Es començaven a respectar-te. De fet, en la DS, per exemple, que jo el primer de GameCube no l'he jugat, vull provar-lo algun dia a veure com és, però de fet en la DS jo recorde que t'insultaven quan només arribaves perquè era una cosa... Com que t'insultaven? Pues que, a veure, no te dien insults gordos, però te dien... tu... jo crec que sí que havien... igual m'equivoque, però jo diria que algú no va dir idiota. Te ho jure, Però això quina versió? En la DS. En els jocs actuals no, en els jocs actuals... En la DS que diguessin idiota, era un joc molt pacífic, no ho sé. En la Nintendo Switch això s'ha pacificat moltíssim. De fet, n'hi ha, es diu canalla. Coses així que dius, bueno, tampoc és un insult. Però sí, en Nintendo DS els veïns eren molt cabronets amb tu, la veritat és que sí. Jo no sé, Alberto, si jugaves a la DS, bueno, en su momento, no, però jo tenia un amic, ¿vale? Que quan jo tenia ja 2 hipoteques pagades, tenia la casa amoblada, tenia, jo que sé, 4 peces de roba, saps, a l'armari, que dius, uah, que guai, no sé, que he avançat un munt, tenia l'amic que havia fet trampa, havia guanyat tropecientos mil millones de valles, perquè eren valles lo que s'aconseguia, o sigui, la moneda, no? Sí, les valles. I recordo que tenia hasta de la Nintendo una peluqueria, que per arribar a tenir una peluqueria havies de tindre com molt, saps? I era com... Jo superfrustrada. De fet, eixa crec que és una de les coses que van arribar noves en Nintendo DS, junt a les ampliacions de la tenda de Tom Nook. I, bueno... La premissa, efectivament, és que te deixen en un poble i has de pagar una hipoteca. Com paguem la hipoteca? Doncs, evidentment, treballant. Tom Nook t'encarregava diferents tasques per a fer i també podies ajudar als veïns en les seues.
Així com també, pues, bueno, també tenies un museu per a completar, amb bitxos, amb fòssils. També. També això podies vendre-ho i per vendre-ho te donaven diners a canvi. I era un poc això, l'excusa d'entrar dia a dia per a veure què me surten de les roques, que podies colpejar-les en una pala, a veure què em surt d'ahí. A veure què bitxos caça avui. L'experiència Animal Crossing és prou relaxada, en aquest aspecte, però ja dic que l'incentiu de jugar dia a dia és, primer, aconseguir diners per pagar la hipoteca i tindre la casa més gran, millorar totes les tendes i cases del poble al màxim, al igual que completar el museu i pues, això, tant de fòssils com de bitxos, com de peixos, que també podies pescar. I això, pues, O sigui, jo tenia una amiga que estava tot el dia pescant, que dius, bueno, ja vida de jubilat, o sigui, total, vull dir, l'únic que hi ha a casa, vull dir, no t'has de moure. És un joc molt interessant i molt enganxant, la veritat. Després del de GameCube, com dic, va sortir el de DS, que és el que estem comentant ara, i després d'aquest va sortir el de la Wii. Jo aquest no el vaig tindre, perquè no vaig tindre Wii, malauradament. És una espinilla... Jo lo de la Wii sí. Lo de la Wii hi havia una cosa molt guai, que era que podies sortir del mapa i anar-te'n a la ciutat, que després... Bueno, no recordo si hi havia ciutat o no, al de la Switch, però recordo que sí que el de la Switch sí que el de la Switch, el de la 3DS te'n podies anar a la isla. Sí. No sé, hi havia coses diferents. Però també te'n podies anar, no?, a la ciutat. Te comente. El de Wii adhereix el districte comercial. El districte. El districte. Adhereix el districte comercial on tenim pues, diferents tendes que abans trobàvem al poble i ara se'ns enjunta tot ahir. I més enllà d'això, realment, aquesta entrega no té massa més adherits respecte a la de la Nintendo DS. De fet, he sentit a gent ser prou crítica amb el City Folk o Let's Go to the City, perquè depenent de la regió té un nom o altre. Però igualment, encara que sigui crítica, jo crec que, a veure, pues la tens en la tele, no la tens en portàtil, i bueno, també podies anar als pobles dels teus amics i visitar-los a través de línia, que en Nintendo DS no hi havia funció en línia, però sí que hi havia connectivitat local. Anava a dir, sí que recordo que te podies connectar, però no... I en la 3DS és on es comença ja... De fet, el de 3DS és el que molta gent considera, a pesar de que està el de Switch, el definitiu, perquè en 3DS tenim la possibilitat de ser l'alcalde de la localitat, i això ens dona pues, ja un poc de llibertat, per exemple, per a ficar ponts en certes ubicacions. Crec que eren un màxim de 4. El de 3DS jo és que el vaig tindre prou tard. A la vida de la 3DS... Depèn de com, tu ets l'alcalde i l'alcaldessa del poble. Jo, jubilem a Tortimer, pobret. A Tortimer, literal. Es que literal que arriba y te dice, bueno, yo me voy de vacaciones, me jubilo, ahí te quedas con la ciudad. I, pues sí, també teníem la illa dels minijocs en 3DS, que, bueno, estava molt divertit perquè tenies també, a banda de competir en local, o sigui, en local, contra la màquina, podies competir contra gent en línia, ara ja no, perquè van tancar els servers, però minijocs de a veure qui caça més bitxos... Això a la illa, dius? Sí, en la illa dels minijocs de 3DS. Estava prou divertit. Jo el de 3DS no vaig poder gaudir-lo al màxim tot el que haguera desitjat, perquè aquest joc va arribar a les meues mans al final de la generació, en 2017. De fet, ja havia sortit al mercat la Switch, però igualment, bueno, jo el vaig tindre i l'he provat i l'he jugat menys que el de DS, però el vaig poder tindre. També a 3DS se'ns va llançar un spin-off de la saga que es diu Happy Home Designer, que està centrat única i exclusivament en dissenyar. Vale. És a dir, d'agafar la casa, saps? Perquè sempre en l'Animal Crossing, vale, sí, tu podies dissenyar la casa per dins i l'interior, però estava prou limitat. I en aquest joc, pues, com que van donar rienda suelta a que tu pogueres dissenyar les cases, i el joc va d'això. Vale? No és un Animal Crossing a l'uso, sinó que va d'això. I, de fet, d'això aprendrien en Switch, perquè l'Animal Crossing New Horizons de Switch tenim una customització també de la casa prou important respecte a l'entrega anterior. Però abans de Switch, entre 3DS i Switch, surt al mercat una cosa que la gent odia, vale? Que és un joc de Wii U,
que es diu Animal O a la Crossing... Wii U, un altre sí. record desbloquejat. Es diu Animal Crossing Amiibo Festival. Saps el que són? Sí, els amibos que es van posar tan de moda, però això No és realment això, això no és un amiibo, però sembla un amiibo. Però és d'este tamany. Bueno, per la gent que no ho veu, tenim uns ninots de Toad Unes figuretes. i Luigi i tenen com una plataforma blanca baix que era una miqueta com eren els amibos, no? Els amigos, la plataforma que tenen baix, el que fa és, mitjançant sistema de connexió NFT, NFC, no NFT, que és una altra cosa, poden fer coses dins del joc, ¿vale? I els amigos, bàsicament era com un joc de tablero, ¿vale? Que era més paregut a Mario Party, però més avorrit perquè els esdeveniments que hi havia al tablero era... Estava el Domingo de Navos, típic, perquè, bueno, què és el Domingo de Navos? Pues és un diumenge on Juliana, que és la que el ven els nabos, bàsicament, coneixeu el mercado de la oferta i la demanda, la especulació? Pues això és el Domingo de Navos. Juliana ve i te ven els nabos a, jo què sé, a 3 valles. No és això, perquè sempre, per exemple, 3 valles, ¿vale? I després, cada dia de la setmana, Tom Nook i Tendo i Nendo te compren els nabos per un preu. Hi haurà dies que igual te'ls compren, si tu els has comprat a 3, hi haurà dies que te'ls compren a 1, hi haurà dies que te'ls compren a 3, i hi haurà algun dia que te'l compren a 4 o a 5 o a 6. Aleshores, tu has de jugar un poc en això de, a veure, mira, avui estem a dimecres, perquè ve tots els diumenges, avui estem a dimecres i me'l compren a 4, m'ha costat 3. Vaig a veure si m'espera un poquet més i me'l compren a... És molt fort, perquè és un joc de xiquets, però estem veient ahir el capitalisme pur i... Totalment, la hipoteca. Ara, l'oferta i la demanda dels nabos. És preparar els xiquets per a la vida, literal, Vull és dir... un joc, però ja t'he dit que... Claro, Home, sí. també t'he de dir que la hipoteca de Tom Nook, vull dir, si la posposes no passa res a la vida real. No, exacte. Has de pagar. Vull Exacte, dir, exacte. si pagues un lloguer, no te pots escaquejar un mes Però de pagar-lo. que, claro, tu analitzes tot això i dius, ostres, és fort. I és el que te dic, a l'inici, la saga, com no existia un públic casual, la saga va sortir per als jugadors de tota la vida. I és una cosa pues, prou interessant i ja dic que està molt bé. Este joc, tipus Mario Party, va ser un desastre. Vale? No va vendre res. De fet, els veien en liquidació en totes les tendes. De fet, molta gent se'ls comprava només pels Amiibo, perquè el joc és per tirar-lo a la brossa, literalment. I en Animal Crossing pues, també tenim el que podrien ser un àlbum de cromos, 5 sèries, de fet, tenim. Són 500 cartes ja, perquè van treure una nova sèrie amb el New Horizons de Switch. I en Switch, com dic, efectivament aprenen de tot el que han vist abans. En Switch tenim, efectivament, com tu dius, sobreviure. Per què sobreviure? Perquè ens solten en una illa deserta. Si en els jocs anteriors tu arribaves a... Tu abans te queixaves de que et soltaven allí al mig d'un poble, però és que ara és pitjor, o sigui, és com vés i apanya't. Literalment, has de construir-li la civilització al punyetero Tom Nook. És que... I no te donen ni les gràcies. És molt turbio, o sigui, la gent no parla de lo turbio que és este senyor. Estàs construint-li la civilització. I què te dona a canvi? Res. Tu paga'me la casa i si no te quedes en una tenda de campanya. Exacte, és que continua en la mateixa, tio. O sigui, és que de veritat, no pot haver una revolta? O sigui... No ho sé. No pot haver anarquisme a Animal Crossing o alguna cosa així per portar la contrària? Lo de Switch és un debat intern molt interessant perquè, com dic, canvia la saga de rumbo completament. Ja no és un simulador de vida, sinó que ens endinsa més en el que és la llibertat d'un sandbox, que serien jocs tipus Minecraft, de ja poder customitzar el mapa com vulgues, perquè pots manipular el terreno al teu gust, fer així una escala, llevar terra, dissenyar el recorregut del riu, i tu dius, ostres, això ja canvia molt. A més, crec que podies com allargar com les cascades, no? En plan, sí. Com coses així, no sé, molt randoms, la veritat. I esto solo con una pala, O sigui, no és allò que dius, bueno, és que hi ha un equip d'obra... El kit de construcció. Això. O sigui, però és molt heavy, saps? O sigui, també també hi havia un objecte, crec que es va crear a la Switch, que jo l'hagués agraït molt en antigues versions. Ui, quin susto m'ha pegat.
No, res, la sintonia feia rato que no sortia, però he volgut sortir ara així de repent, m'ha pegat. No sé què t'anava a dir ara. Que estàvem Un parlant. objecte que hagueres agraït. Que és... De res. Per què? Clar, la cosa està en que quan tu comences, per exemple, el de la 3DS, l'Animal Crossing Sí. la 3DS, hi ha un puto pont en tot el poble, i cada vegada has d'anar per pel pont a passar no sé què, al cap d'un temps diu, o sigui, te surt el projecte d'obra, no?, Sí. de el pont que dius tu, ¿dónde hay que pagar? Porque lo quiero ya, saps? O sigui, poses tots els altres i piques el pont i allí, però hi ha un objecte que no te cal un altre pont. O sigui, pagar un altre pont ja no era necessari, que era un palo, Sí, vale, per anar Ara fent... no recordo el nom perquè sóc estúpid, però... Bueno, això també és un esport olímpic. Sí. Saps? O sigui, bàsicament, no, claves lo palo a Al l'aigua riu i fas xiu. xium, i passes per damunt. Te'l Que dius donen tu, igual que les escales per a muntar... Mhm. Que no has d'anar a buscar la rampa, sinó que també te donen unes escales per a muntar. O sigui que són coses que dius, ja era hora. Sí, Igual que perquè- lo de customitzar el terreno, És que tu saps la de temps que hagués estalviat jo si tingués lo palo este? És que de veritat... però hi ha un problema en aquest joc i és que no tot és glòria. Com de fet estem dient que esto passa a ser un tipus Minecraft entre cometes, perquè l'essència continua ahí en part, però canvia. Les ferramentes es trenquen, sempre. Una cosa molt icònica dels Animal Crossing, des de la GameCube hasta ara, és que tu podies tindre com a premi les ferramentes d'or. No sé si tu has arribat a aconseguir-les en alguna entrega, No. però bàsicament... Ah, sí, a la Wii. Tu Perquè podies A la tindre- Wii era molt xulo perquè recreava lo mite, no?, de les tres atxes. Sí. O sigui, no?, que era... Bueno, és un mite, ja l'explicarem, però bàsicament anaves a una font i tiraves la atxa i depèn de com te la tornava daurada, depèn de com platejada. Ara, te gastaves tropecientas mil atxes. Eixa és la idea, que tu efectivament t'ho premiaven com a sacrifici. Quin és el problema? Que en New Horizons totes les ferramentes, absolutament totes, es trencaran, incluïdes les d'or que te donaran com a recompensa per fer X coses. I clar, això tu dius, a veure, això ja... Vale, sí, tarden molt més en trencar-se. Perquè no és el mateix una ferramenta de madera Yeah. que una de plàstic que una d'or. Però la de plata no es trencava ja, crec que era. Claro, Però però en sí el que és New veritat- Horizons es trenquen totes. Ah, sí? Totes. Aleshores, I per què claro, això fan és un això? problema. Això és un problema. Crec que l'única... Anava a dir arma. L'única ferramenta que no es trenca és el tirachines. O sigui, veus tu, perquè per 4 globus que hagués de petar que et cauen del cel... I els globus estan prou nerfejats en la Switch. Trobes molta morralla, diria jo. No, però és un grandíssim videojoc, és un grandíssim videojoc. Però això, també es va criticar molt en la Switch que s'añadia tot el contingut amb actualitzacions. Tots els jocs des de sempre han vingut amb el contingut des de zero, de base, i clar, tu podies canviar la data, anar-te'n a gener, estant en juliol i jugar al Nadal. Al New Horizons no, el primer any anàvem ficant-ho tot per actualitzacions, el que suposa que no estiga tot dins del cartutxo i que si en algun dia ens tanquen els servidors, pues tu no pots descarregar aquesta actualització, és un joc incomplet, és una cosa que jo de fet també critique, jo, bueno, de fet que sóc col·leccionista, a mi això em fastidia molt, però bueno, el joc és molt bo. Van anar adherint, per exemple, poder busejar, com el de 3DS que ho van Ai, adherir. sí, Pues, a mi em va agradar molt. en Switch, de sortida, no estava. Ho van adherir a l'actualització d'estiu i podies busejar i trobar petxines i corals i, bueno, amb Pasqual, que era la foca que... I, pues, Hi havia una foca que es deia Pasqual. sí. És Meme intern, massa bo. meme intern de l'empresa. Un dia podríem fer secció de les rimes que posen quan surten els peixos de l'aigua. O sigui, seria molt divertit, però malauradament avui ja no tenim més temps, així que queda... Jo crec que ens pendent. ha quedat una molt bona secció. Jo crec que sí, la veritat. Animal Crossing jo no sé què es plantejarà per a la Switch 2, imagine que una nova entrega, però suposa que tiraran pel nou rumbo que han establert, que si bé no és tal i com era la saga, crec que és un rumbo prou bo.
Pues en esta conclusió acabem la secció. Moltes gràcies, Alberto, per portar-nos esta secció tan guai d'Animal Crossing. La setmana que ve no hi haurà perquè tinc unes merescudes vacacions. Així que Veritat. Així ens veurem d'ací 2 setmanes. D'aquí 2 setmanes i espero que te deixen parlar tant com avui. Adeu, estarà. De matí mañana. Zona Gamer amb Alberto Calatayud.